Bueno, pel tema del Guinardó, ens hem focalitzat bastant fins ara amb el tema de Garcino, bàsicament perquè sàpiguen que els veïns del barri del Guinardó no seguirem permetent el desmantellament de, en aquest cas, patrimoni històric, però allunyant una mica el focus, tenim problemes més greus, vostès ho saben, la zona del mercat del Guinardó seguint una mica amb el tema de les seves promeses electorals frustrades, sempre és culpa d'altres i tal, i jo ho entenc, no? Ho entenem. Però el seu programa electoral de 2011 doncs, es comprometien a garantir l'execució i consolidació dels equipaments de l'illa del mercat del Guinardó. El mateix senyor Trias en unes declaracions va dir jo necessito que aquest projecte tiri endavant perquè és una necessitat que té el Guinardó i per tant això per mi és bàsic. Llavors, deixi'm recordar que la nefasta gestió urbanística dels últims anys a la zona de Guinardó se'ns va prometre aquesta illa d'equipaments i a canvi d'aquesta promesa s'enderrocava un mercat que tenia una vida molt, com saben, molt forta i amb això la paralització i destrucció del teixit comercial i veïnal de la zona provocant l'ofegament del comerç i la vida social al barri. Clar, resulta que aquestes obres romanen aturades des de fa més d'un any, des del gener de l'any 2012, i continuem allà amb una pila de ciment que no se sap on va, mentre el barri està completament mort. Fa més de 5 anys ens va prometre un CAP, una residència per gent gran, un nou mercat, un aparcament de 160 places, un casal de joves i una escola de sol, 44 habitatges de protecció oficial i una plaça pública. Allò, bateries de promeses que ja sé que no van fer vostès. Ara ja ens diuen que alguns d'aquests equipaments es construiran però no es podran posar en marxa, altres directament no es faran, com la residència per gent gran, i el que és pitjor, que les obres, com dèiem, estan aturades. El que voldríem saber, òbviament, és quan es reprendran aquestes obres del complex del mercat del Guinardó i en quin punt estan les negociacions amb la Generalitat. Sé que vostès diuen que ells no fan la inversió que toca, que havien promès, en canvi l'Ajuntament sí. Com que això pel senyor Trias és una qüestió tan vital, la pregunta que li faríem seria quin esforç està disposat a fer l'Ajuntament i districte per solucionar una cosa que sap, de la qual saben que depèn en gran part la vida del barri i d'una part molt important del barri. Per últim, un apunt, fa el mes de novembre del 2012, fa uns mesos, va transcendir molt lleument la mort en circumstàncies bastant fosques i desconegudes d'un treballador, presumptament no s'ha comentat que immigrat, contractat per l'empresa Confisa, que és l'empresa que té adjudicades les obres del mercat, i que es vanta de ser una empresa que vol risc laboral zero i tal, però que d'alguna manera ha evitat que transcendessin més detalls d'aquest fet. Si ens ho podrien aclarir, i amb això ja acabem. Gràcies. Comencem. Les promeses electorals, normalment, quan un grup polític, un partit es presenta a les eleccions o fa un programa electoral amb voluntat de poder complir. Amb això estem en aquests moments a Barcelona i en aquest cas concret a Horta-Guinardó. I les valoracions de si s'ha complert o no es fan al final del mandat i els veïns i les veïnes doncs, podran valorar si realment allò que vam escriure en un paper i vam anar explicant doncs, realment ho han complert, és el meu objectiu, espero poder-hi arribar. Després, respecte a l'1-3, no és tant una promesa, sinó que és un contracte, és un conveni signat entre dues administracions amb uns compromisos i unes obligacions que tenen les diferents parts. Quin és l'estat? I ho saben, i a més, n'hem parlat amb els comerciants afectats, amb els veïns, l'alcalde mateix s'ha reunit, nosaltres mateixos ens hi hem reunit, i la situació és que, tal com es plantejaven les obres en aquests moments, es van plantejar en el moment de fer les obres, són uns equipaments complexos a l'hora de construir-los, perquè estan molt lligats entre ells, la construcció, i el fet doncs, que pugui fallar algun dels equipaments implica que l'altre no, equipament no pot continuar endavant. Vostès saben quina és la situació financera de la Generalitat de Catalunya i saben doncs, quina és la situació econòmica que està patint el nostre país. Ho saben i els veïns en tenen consciència i comparteixen amb aquest govern doncs, que cal prendre decisions, o que cal que prenguem decisions. No les mateixes. Nosaltres, quin és el nostre compromís? El nostre compromís quin és? Tirar endavant amb les obres que ens compet a nosaltres com a administració. Què és fer? L'equipament, el casal de joves, què és fer el mercat i què és fer l'aparcament vinculat en aquest mercat. I això és el que nosaltres garantirem i hem arribat a un acord doncs, amb la Generalitat perquè pugui avançar i pugui ser així.
donar-nos dates, doncs saben que en aquests moments estem en pressupost prorrogat, que tot just s'han arribat amb uns acords per fer les inversions, en els propers mesos podrem desencallar, en les properes setmanes podrem desencallar un calendari per fer front a les obres de l'U3. El que tenim és una cosa, quan ens hi posem voldrem acabar-nos. És a dir, que no passarà el que ha passat fins ara, que és que anàvem veient que ralentitzaven, que hi havia una persona treballant, etc. Per tant, el compromís hi és i ho volem tirar endavant i sobretot el que ens compete a nosaltres és complir amb el que ens correspon segons el contracte dels nostres equipaments. Respecte al malaurat accident doncs, que va patir aquesta persona, va ser un accident, tenia una estufa encesa, es va dormir i per tant doncs, es va incendiar la caseta on estava i aquest doncs, va ser l'accident que ha deixat el procés. El procés que ha seguit. El procés, sí. Ha seguit un procés i doncs, quan mor una persona per accident s'inicien uns tràmits per esbrinar doncs, l'origen i la problemàtica. Què més? A veure,